ben trist, que hem tingut tres accidents mortals en molt poc temps, i la veritat és que aquesta és una de les nostres obsessions, el reduir el nombre d'accidents a la ciutat, i és molt, molt lamentable, no? Doncs que passin coses així, que són, no deixen de ser coses molt puntuals, però que vaja, tenen una repercussió important i que la gent es fan preguntes. Nosaltres d'accions els últims mesos respecte a aquest tema n'hem fet moltes, des de fer les illetes aquelles de la carretera de la Canya o suprimir el carril del mig de l'avinguda de les Tries per fer-ho més segur. Hem posat moltíssims alentidors de velocitat per tota la ciutat. Tenim els cinenòmetres, aquells instruments que ens marquen la velocitat per la que passem un lloc per alertar-nos, en teníem un, ara en tenim tres. Hem canviat tota la il·luminació de les principals vies de trànsit de la ciutat per posar-hi una il·luminació més potent, més força, que es vegi molt bé. Hem canviat tots els leds de la carretera de la Canya per posar-n'hi de millors, els de l'avinguda Sant Jordi també. Continuem amb el pla de pintats horitzontal de tot el que són els passos de vianants. Realment es fan moltíssimes coses, o la supressió que van fer d'aparcaments a les puntes, arribant a les cruïlles, en aquelles que impedien la visibilitat en el moment de sortir el cotxe. I amb tot això no pots evitar que de tant en tant hi hagin accidents d'aquest tipus, i és ben trist, però encara n'hem tingut un aquesta mateixa setmana, a una hora que ningú s'ho esperaria, a la nit, en un lloc de poc trànsit. Bé, són coses que és lamentable. El que sí que farem en concretament per analitzar una mica més detingudament el que pot haver passat, i si encara podem fer més accions de millora, millorar tot això, és convocar una junta local de seguretat, això sí que ho farem, per debatre i parlar d'aquest tema en concret. I el que puc fer jo des d'aquí és demanar altra vegada a la ciutadania la màxima prudència. Encara és freqüent veure un pare de família o una mare de família amb la seva criatura petita i amb un semàfor en vermell, i a veure que no ve cap cotxe i a travessar de pressa. Vull dir, són males ensenyances que estem donant, persones que encara no respecten els passos de vianants, en fi, vull dir que també, i perdona, i no només la culpa dels vianants, per descomptat, vehicles que van més de pressa del compte, bicicletes que no passen però n'han de passar, etcètera, etcètera. Vull dir, és al final, reduir la sinistralitat és cosa de tots, no només de l'Ajuntament, i el que sí que hem de mirar és que les dades, les estadístiques, que això sempre n'anirem tenint, es vagin reduint progressivament i posar-hi una mica tothom de la seva part.